La millor joventut, 1954. Vilota. Oh, miritxís, camps llunyans, canta fresc fent fresc camí el vostre cadell antic, enmig dels morts marginals. Vilota. Oh, xams lontans, miritxís, frescianti fres i vai, vostre antic soranel, in mies d'aimoars rivai. Lladres. Quan tornis a ca ta mare encara podràs sentir la besada que t'he dat a la boca com un lladre. Ai, lladres eren tots dos, no hi havia foscor al prat, no robàvem als pollancres l'ombra dintre del teu sac. Els conills s'han quedat sense herba aquest vespre i els teus llavis robats besen el primer estel. Laris. Ribat donja tomari, sentirà ton xamó i me busons tal labri que t'he dat com un lari? Ah, laris duce i doi, no era esculta al prat, no robaniu ai poi tal olbrena tol tosac? I conins son restàs sense herba esta cera, i to labri robàs busin la prima estela. Poeta de les cendres, 1967. He abandonat els meus coetanis i també els més joves, tal il·lusió bàrbara i exquisida, i et parlo brutalment. I perquè no puc tornar enrere a fingir-me un jove bàrbar que creu que la seva llengua és l'única llengua del món, i en les seves síl·labes sent misteris de música que només els seus connacionals, semblants a ell per caràcter i follia literària, poden sentir. En tant que poeta, seré poeta de coses. Les accions de la vida seran tan sols comunicades, i seran elles la poesia, que és que t'ho repeteixo, no hi ha altra poesia que l'acció real.